Bona nit. Comença la sessió extraordinària, secretari. Sí, el punt únic de l'ordre del dia és la proposta de la regidoria d'Economia. Sí, bueno, com ja ho havíem comentat, abans de començar, disculpar l'ausència de José Vidal, el regidor José Vidal, Ramon Vidal, i Javier Pero, que també pareix que i Héctor. La proposta, el punt únic era la proposta de la regidoria d'Economia sobre aprovació de l'expedient 15/2019 de modificació de crèdits per crèdits extraordinaris per incorporació de romanents de tresoreria per un import de 79.998,37 euros. La proposta va estar dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de Comptes i Hisenda en la seva sessió celebrada el dia 8 de maig de 2019. La regidora d'Economia. Bé, a veure, es tracta que a principis d'any vam demanar una subvenció a l'IBACE, a l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, per a fer una sèrie de millores en el polígon industrial. Vam demanar el màxim que ens permetia la subvenció, el màxim eren 200.000 euros, i ens han concedit, ha vingut ara la resolució, i ens han concedit 119.997,51. Entonces, la resta, els 79.998 que falten, els hem de posar a l'Ajuntament. El que hem pensat ha sigut, per a no tocar el pressupost, del superàvit que n'hi ha del pressupost del 2018, generar aquests quasi 80.000 euros i poder-los destinar a fer les millores en el polígon que ens han demanat els empresaris. Les millores consisteixen en acabar la jardineria de la part de davant del polígon, de l'entrada al polígon, en automatitzar tot el sistema de reg de les zones verdes que s'han fet, en fer senyalítica horitzontal, pintar les passos de peatons, estops i demés que falten en el polígon, i senyalítica vertical, posar els noms dels carrers que es van posar fa un poc de temps i estaven molt estropeats, i posar noms en els carrers que no es tenen encara. Això és el que ens van demanar ells, és el que van pressupostar. Entonces, simplement es tracta de fer la modificació de crèdit del superàvit del 2018, poder posar ara a l'Ajuntament aquests 80.000 euros. No sé si teniu alguna pregunta que fer. No. Doncs passem a la votació. Vaig a favor. No vaig a favor. S'aprova per majoria absoluta. Doncs això era tot. L'any passat van fer el mateix, no sé si se'n recordeu, però al final ho van pagar tot, però bueno, com no sabem el que passarà. Clar, és que, bueno, no ho va explicar, però al concedir-nos la subvenció ens han donat 10 dies per a dir que sí que disposem dels diners que falten per a concedir-nos la del tot. Entonces, per això el fet de fer un ple extraordinari, perquè així demà s'envia i diguem, doncs sí, tinguem ahí. Doncs moltes gràcies. Bona nit.